Alguns usuaris a la 1:30 ja fan cua per tenir un seient, quan encara falta més de mitja hora perquè arribi el bus. Al migdia, per tornar de Maó cap a Ciutadella, s'ajunten moltes persones a l'estació, entre estudiants de centres educatius i treballadors. Tienes que pedir salir antes del trabajo, luego hacer horas extras, que tienes que cambiar toda la logística para que poder coger una plaza. Que directamente el bus los recogiera a ellos en el instituto, porque el bus puede salir completamente lleno de estudiantes para Ciudadela. Fa temps que estem fent trucades al Consell, a l'empresa de busos, que per favor tinguem un transport digne en una illa, ja que no tenim trens, que inverteixin en un transport, perquè és igual si és gratuït o no. Si hi ha un servei, el tenim que poder aprofitar, i resulta que no hi ha lloc. Si no es pot entrar al de les 2:20, el següent és a les 3:05. Generalmente con los dos buses, tanto el express como el de paradas, de las 2:20 suele valer. De todas maneras, puntualmente cuando se necesita un refuerzo, se pone el refuerzo. Hay problemas porque faltan conductores, faltan buses, pero cualquier cambio, en estos momentos estamos con pagos extrajudiciales y sin contrato, cualquier cambio importante, tanto en las frecuencias como el recorrido, en estos momentos es inviable. Posar un bus directe des dels instituts fins a Ciutadella significaria un canvi de recorregut i el conseller assegura que, amb els contractes caducats, és inviable ara mateix. Al matí, a hora punta, a les 6:30, el Consell ja ha reforçat el servei. Ara hi ha 7 busos. 3 fan el recorregut express des de Ciutadella cap a Maó, més 4 busos que fan aturades als pobles. Un de reforç surt des d'Es Mercadal i un altre des d'Es Migjorn Gran.